Arriba el moment de connectar amb aquest canal alternatiu del matí a quatre bandes, aquell que ens ofereix cada setmana en Pipo Serrano amb la seva realitat virtual. Bueno, més que virtual, distorsionada, no? Sí, o paral·lela, és igual. O paral·lela. És una realitat estranya. Porto tot el matí amb el Víctor Llopart, que és un fidel reflexe de la realitat virtual. Mira, hi ha hagut creuament de cables. Què tal, Pipo? Efectivament, bon dia, com esteu? Estem contents, estem bé. Us sento bé, us escolto molt bé. Al llarg de tots els matins. Avui he de dir que hem d'abordar una secció molt intensa, bé, tan intensa com han estat els darrers dies. Dies molt intensos. Portem dies molt escalfadets. Molt intensos. Bé, qui més qui menys ha seguit l'actualitat dels darrers dies i especialment des que la setmana passada un ministre es va convertir en protagonista de l'actualitat. Tan protagonista que fins i tot totes les males llengües diuen que el rei d'Espanya li va donar un toc d'atenció en la desfilada del Dia de la Hispanitat. Lo siento mucho. Sí, bé, ho sé molt, però com tots sabeu ens referim al ministre Wert, sí, qui en les darreres hores ha negat que el monarca el renyés una mica. No sé si... Potser no el va renyar. De fet, la Casa Reial diu que no el va renyar. La Casa Reial diu que no i ell també diu que no. Quan dues parts ho neguen, normalment és que sí. Però bé, potser no ho sabem. Però després d'aquella topada tothom es va afanyar en intentar captar el so o fins i tot en llegir els llavis dels protagonistes, és una cosa que s'està posant molt de moda. Molt de moda, sí. Sí, també va passar amb crec que va ser amb la Soraya i amb el president Mas. Sí, senyor. Que els van intentar captar el que es deien, però no ho van enganxar. Ahir també ha estat interessant fer-ho... Quina familiaritat amb la Soraya, no? Sí, és que tenim una relació, diguéssim... No, perquè és el president Mas, quan parles de la Soraya Sáenz de Santamaría és la Soraya. Bé, hi ha alguna cosa que volies compartir amb nosaltres, no us ho puc explicar. Però en qualsevol cas, ahir també ha estat interessant tenir-lo a la taula presidencial dels Premis Planeta. Sí, senyor. Està molt bé llegir els llavis o col·locar-hi un micròfon. Per això mateix t'he de dir que jo, potser amb l'ajut d'alguna persona del govern, no diré si era la Soraya o no, vaig poder infiltrar-hi un micròfon i sé com va anar aquella conversa entre el rei i el ministre Wert. Exactament així. Buenas noches. Encantado, mucho gusto. Tenemos el deber de observar un comportamiento adecuado, un comportamiento ejemplar. Es que nuestro interés es españolizar a los alumnos catalanes. ¿Por qué no te callas? Sí, efectivament, podria haver anat així. Jo pensava que seria una conversa més cordial. No, veig que no. Han de somriure, però això no vol dir que parlin de coses cordials ni que el to sigui cordial. Sí, senyor. Però bé, tenia en compte que aquest és un ministre que no deixa ningú indiferent i que en definitiva és un ministre que molts critiquen, però també és veritat que molts altres lloen i que troben que està molt bé el que va dir. Vull dir que és evident que hi ha gent que li agrada molt i hi ha gent que no li agrada gens. Jo he pensat que el millor era dedicar-li una cançó per tots, pels que els agrada i pels que no els agrada. És possible això, sí? Sí, d'alguna manera sí, i és que el nostre ministre de Cultura podria ser, amics, un superheroi. M'he provat ja tantes malles i m'he disfressat de tot, que és que ja no sé com fer-ho per ser el teu superheroi. José Ignacio Wert. Sense màgia ni poders, vull guanyar-te mica en mica, sempre qui acaba vencent és el que més pedra pica. No podré ser mai el teu heroi. José Ignacio Wert. Hay algunas evidencias que relacionan el crecimiento de ese sentimiento independentista en alguna comunidad con la dirección que ha llevado el proceso educativo. Es que nuestro interés es españolizar a los alumnos catalanes. Senyor, no vagi per aquí, senyora, això pesa massa, fer lluir bé el català, que és una bona feinada, que s'han de fer bé les E's i les L's geminades. El problema del correbous i dels bous en general no estic en capacitat de resoldre, així que es meten d'acord vostè mateix. No podré ser mai el teu heroi. Superheroi. José Ignacio Wert. José Ignacio Wert. I ser el gendre que volen la sogra. Che la crisi e cultura non devono essere termini contrapposti y que no sean contrapuestos la crisis y la cultura debe ser uno de nuestros objetivos. D'arreglar immediatament tot allò que no funciona i no ser mai un d'aquells que només se'n recorda de Santa Bàrbara quan trona.
que nos hagamos la pregunta de si los principios constitucionales y en particular el de solidaridad, el de igualdad, los principios de equidad como principios generales están o no bien atendidos. No podré ser mai el teu heroi. Que la familia no tiene recursos para afrontar el pago de esas tasas, pero no tener recursos, pregunto una vez más, ¿qué quiere decir? Que no se quieren dedicar recursos a eso en detrimento de usar los recursos en otras cosas. Es un intento grosero y falaz de engañar a la opinión pública hablar de un recorte del gasto educativo en el entorno del 25 o 30%. I sempre pensa cada més verdes en madura. No podré ser mai el teu heroi. Es españolizar. Déu-n'hi-do. Bé, per alguns un superheroi, per d'altres Però no. vols dir que aquesta és una cançó que pot aplegar un sentiment compartit d'uns i altres, eh? Perquè al principi diu que no serà mai el teu heroi, Sí. i després diu que és el superheroi a l'home que totes les gendres voldrien tenir. Ja. Bueno, L'opinió del Pipo Serrano. efectivament, però bé, tenint en comptes que ja hem parlat del ministre Wert, que ja podem deixar-lo una mica de bandes, i que últimament ha estat, diguéssim, al punt de mirar molta gent, per què no mirem o parlem d'un altre superheroi? Ui, tant, de qui estem parlant? Concretament de tu. De mi? De tu, un superheroi, també. Jo sóc un superheroi? Com el ministre Wert, per alguns molt i per d'altres potser no tant. Diguem que les proporcions probablement discreparien una mica, però vaja. És igual. Però bé, el mateix Toni Marín, d'aquest home parlem, un home que dijous, amics i amigues, ens despertava, tots ho sabeu perquè el veu sentir, però potser no hi veu estar prou, no hi veu parar prou atenció. Ens despertava amb un sumari del programa que no tenia desperdici. Què tal? Bon dia, són les 4 i comença el matí a 4 bandes en aquest dijous que té un cert regust de dimecres, amb un senyor corrent despullat. Un cap de setmana de 8 dies que així d'entrada i pel que fa al temps sembla que podria estar protagonitzat fins i tot per la necessitat de tenir un paraigües a punt per si de cas. Ara en un moment li preguntarem al ministre d'Educació, José Ignacio Wert, i així sortim de dubtes. Comencem el programa avui sota l'efecte d'aquest nou informe de l'Agència de Qualificació Standard & Poor's que ha comportat un nou cop per l'economia espanyola, ja que ha rebaixat 296.000 milions d'esglaons la nota del deute sobirà, deixant-la només a un pas del que anomenem la merda concentrada i seca. L'informe, però, apunta també en altres direccions. Parla, per exemple, d'eyaculació precoç en la política europea. Clar que aquí a casa, l'informe que més volada ha agafat a les darreres hores és el del Centre d'Estudis d'Opinió i que posa de relleu tot un seguit de qüestions realment dignes de ser comentades. Segons el CEO, Iniciativa per Catalunya Verds guanyaria claríssimament les eleccions amb un 3% dels vots. De tot plegat en parlem en una estona, en un dijous, però en què les paraules més comentades ens van arribar ahir des de Madrid. El protagonista, el president del govern, Mariano Rajoy. Es que me ha pasado una cosa verdaderamente notable, que lo he escrito aquí y no entiendo mi letra. El matí a 4 bandes. Soc molt fan. Toni Marín. Sí, no, jo també seria fan de... Soc molt fan dels teus sumaris, eh? No hace falta decir nada más. Sí, no falta. Sí, com sigui, vas dir coses molt estranyes, fem net, oblidem el que vas dir. Tothom té un mal dia, eh? Sí, Tothom té un mal i també dia. un bon dia. Però deixem enrere aquest tema per abordar una altra qüestió d'actualitat, i és que, com bé sabem, aquest proper diumenge hi ha eleccions a Galícia i al País Basc, i la campanya Amics i Amigues està pujant molt de temperatura. Sí. Hi ha molts temes que m'han cridat l'atenció, però jo t'he de dir que sóc especialment fan dels spots electorals i també dels que hem vist i hem viscut al País Basc. El que més m'agrada de l'univers dels spots, diguéssim, que és la poca imaginació dels caps de comunicació de campanya, perquè, si t'hi fixes, a totes les campanyes, sempre, i si són autonòmiques passa molt més, es copien els spots. És veritat. Se'ls van copiant el que passa, a més, poden ser d'un altre partit, és igual. Però com fa 4 anys, pensen... Hi ha hagut un exemple recent, no? Efectivament, doncs aquí d'aquest volia parlar. El PP ha fet un spot que sembla altament inspirat en el que va fer el 2008 José Zaragoza pel PSC, i l'espot justament de Basagoiti acaba dient això. Por eso es más necesario que nunca que vayamos a votar. Porque si tú no vas, ellos ganan. Vota Partido Popular. Ahora, más que nunca. Efectivament, doncs suposo que tots recordeu aquell espot del PSC del que parlàvem, que deia si tu no hi vas, ells tornen. No? Exactament, doncs bé, doncs sembla que Basagoiti no és l'únic que s'ha apropiat d'un eslògan similar, i fins i tot d'aquell esperit tan de Reservoir Dogs. Us en recordeu de la imatge d'aquell cartell que sortia en blanc i negre, en vermell i negre, sí, amb una imatge que tornaven, en aquell cas era en al·lusió al PP. I aviso que aquest document, que ara us he
portat és una mica confús, deu haver estat inspirat en algú que demanava bàsicament el vot en blanc, perquè el que hi he trobat en l'eslògan i en el que hi demana és que si tu hi vas, tots guanyen. Si tu vas, ellos ganan. El Lehendakari Patxi López acaba de convocar elecciones al Parlamento Vasco para el próximo 21 de octubre. Ha sido una decisión meditada, muy meditada y responsable. ¿Cómo dice? Irresponsable. Se le veía a Aznar que decía, hostia, es un Pachi. Y se le veía a Arzayus que decía, hostia, es un López. ¿Usted conoce el principio de Arquímedes? Depende de cuál de ellos. Antonio Basagoiti, presidente del Partido Popular en el País Vasco. Porque si ETA no entregase las armas, siempre las tendría ahí, como el primo de Zumosol. ¿Cómo dice? Como el primo de Zumosol. Mi primo toma mucho Zumosol, ¿sabes? Pero mucho, mucho. Pero el Lehendakari está encantado de conocer. El presidente del PNV, Iñigo Urkullu. No aceptamos que desde España se intervenga en las decisiones económicas y financieras que nos corresponden. Del café para todos, al todo sin café. A España no le ha tocado el euromillón, no le ha tocado el euromillón. Laura Mintegui opta a ser la primera dona lehendakari. El barco de España se hunde, esto se va a pique. Un Estado que no conoce lo que es el Estado de Derecho, que está aplicando la ley del talión en el centro de Europa. Vota Ezker Batua Berdeak. Gorka Maneiro, Unión Progreso y Democracia en el Parlamento Vasco. Empleados públicos a los que se les exige conocimientos lingüísticos en euskera, rusa, nativa, con filología francesa, cursada en Rusia. Vota Ezker Batua Berdeak. Partido Popular. Patxi López, PNV. UPyD. Euskal Herria Bildu. ¿Y todavía les vas a votar? Porque si tú vas, ellos ganan. En fi, el cap de setmana ens deixarà resultats més clars de com van les coses tant a Galícia com al País Basc. Efectivament. I ara sí, acabem amb un home que últimament està molt trist. Sí? Es tracta d'Iker Casillas, que últimament s'ha queixat en el seu Facebook perquè diuen que no es porta bé amb Cristiano Ronaldo ni amb Mourinho. Ai, pobre. Nosaltres, perseguint el que li està passant, hem trobat una conversa, una perla entre ell i un gran amic, Tomàs Roncero. ¿Qué tal? Buenos días, ¿cómo estamos? Hola, muchas gracias y buenos días. Tenemos la suerte de tener uno de los mejores jugadores del mundo con nosotros. Y yo una cosa que estoy cada vez más orgulloso con lo que ha pasado en las últimas horas es de ser madridista, porque los madridistas tenemos autocrítica. Sí. Casillas, el Joker de la baraja es nuestro. Y somos españoles. Y vamos a sacar esto adelante. Sí, pero feliz y contento por todas las cosas que creo que me ha dado el Madrid y yo también le daba. Si tú eres muy bajo y quieres ser Raúl, pero por favor, tú no vas los fines de semana ni sacrificas tu vida familiar. Cuando hagas eso me habla el sentimiento. De todos mis compañeros que estamos aquí, soy el más veterano. Tengo una responsabilidad grande de cara a los demás, ¿no? El Madrid no tiene alma ahora mismo. Lo que tiene que hacer los jugadores de Real Madrid es vivir, ir a los bares y no tomar nada. Lo digo así de claro. Bueno, me encantaría. Ojalá pudiese. No es como antes, siempre que pones el listón alto la gente ya no te permite en ningún momento que bajes ese listón, así que te exige mucho más y bueno. Tú lo sabes, has dicho que te vas. Un madridista tiene un par y lo reconoce. Y uno mismo yo creo que no se puede engañar a sí mismo, ¿no? Te vas, que te he pillado. Bueno, no sé. ¿Y hacía falta que pasara algo así? Joder, hasta me da cierta nostalgia, de verdad, me emociono con estas cosas, ¿eh? He pasado unos días. Yo creo que hay que tomárselo así, ¿no? Nadie sabe lo que va a pasar el año que viene y que es un privilegio poder estar aquí, como parte de este grupo. ¿Cómo estás? Ha habido gente mala, hay gente que entiende que no tiene, que tiene el corazón negro. Esta es la España que todos queríamos, esta es la España que todos queríamos. Pues muchas gracias a vosotros. Te lo juro. Déu-n'hi-do com estan.
Déu-n'hi-do com està, no, Iker Casillas? Ja t'ho dic, que la cosa està molt tensa. Que tinguis bona setmana, Pipo. Moltes gràcies. Senyores i senyors, a les 8, a Ràdio 4. Demà, al matí, a 4 bandes.